El Baxi Manresa debuta amb derrota per 98-91 a Saragossa en un partit que va ser dominat amb claredat per l'equip aragonès que entrena Jaume Ponsarnau. Bueno, partit que hem començat molt bé, però a poc a poc jo crec que hem deixat que ells entressin més en partit, que guanyessin confiança. I petits detalls, no? Petits rebots, tirs fallats sota l'aro, triples lliurats que no hem ficat. Bueno, no crec que haguem fet un mal partit, però sí que és veritat que bueno, hem de millorar i hem de començar a guanyar. Malgrat que el Saragossa va ser dominador clar del joc, els manresans van trobar alguns moments d'inspiració per no perdre la cara al partit, especialment del base Silvain Francisco. No hem jugat mal i és difícil que juguemos mejor i és difícil que defendamos mejor, muy difícil, ¿no? Entonces, o sea que una cosa es querer, ¿no? Que yo creo que esto no tengo demasiada queja, y otra cosa que luego lo podamos hacer, ¿no? Y entonces ahí pues claro, hay cosas por las que es mejor no enfadarse porque no tiene demasiado sentido, ¿no? Si los jugadores pues, lo intentan, pues bueno, pues, hay que animarles a que sigan así y esperar que el próximo día pues las cosas salgan mejor. Rafa Martínez, jugador del Baxi Manresa, reclama que l'equip sigui competitiu. Sí, és molt important que siguem un equip competitiu. No baixar els braços, saber que tornarem. Divendres a les 7 de la tarda, el Baxi jugarà al Congost davant el València de Joan Peñarroya, el debut del Manresa al Congost. Però bueno, ja et dic, per sort tenim un partit divendres un altre cop i esperem millorar aquestes coses per intentar aconseguir la victòria. El cap de setmana ha acabat amb la trista notícia de la mort del manresà Martínez Vilaseca, als 78 anys d'edat. Vilaseca va ser jugador de l'Espanyol i després molt conegut per la seva impecable faceta en els equips de formació del Barça. El Covisa Manresa Futbol Sala va debutar a la segona divisió B amb un empat a 3 davant el Picassent i amb la baixa de 6 que està al Mundial amb la selecció del Marroc. En tercera divisió de futbol, el Centre d'Esports Manresa suma un nou punt al camp del Vilassar, amb un empat a 0 gols. Al final sí que és cert que ha sigut un partit disputat i igualat, però me'n vaig amb la sensació de que les tres situacions més clares de gol han sigut del Manresa, amb el pal, un passe enrere que fèiem a porteria buida, que fem misto, i una altra situació. Llavors, satisfet també per la solidesa que ha mostrat l'equip, que penso que ha aconseguit molt poc, i bé, sortim, jo penso que reforçats d'un camp molt i molt complicat. Segueix a la part alta de la taula classificatòria.